Desde Marchena, Sevilla, Andalucía, aquí estamos fieles a nuestra cita de los sábados con un nuevo vídeo. Hoy vamos a traeros un vídeo que nos mandaba un compañero del canal con una incubadora muy bonita, con unos acabados impresionantes, lo vais a ver dentro de poco, que nos lo hacía llegar pues para compartirlo con nosotros. No es que tuviese ninguna duda ni nada por el estilo, ya que este compañero, según me contaba a través del WhatsApp, pues tiene ya experiencia en la construcción de incubadoras caseras y desde luego que lo demuestra en esta su incubadora que nos va a enseñar. Una incubadora automática y con todo lujo de detalles. Deciros que está en catalán, pero es un idioma que se entiende bastante bien, pero aún así todo. La ventaja de poder ver una incubadora con estos acabados siempre es bueno a la hora, como repetimos una y otra vez, de buscar ideas a la hora de realizar la nuestra. También de paso te recuerdo que aquí arriba tienes el enlace donde nosotros vamos metiendo todas las incubadoras caseras que vamos haciendo paso a paso, con diferentes materiales, con diferentes distribuciones, diferentes capacidades. Y también la gran mayoría de ellas le hacemos diferentes pruebas de incubación. Para que no te líes mucho en buscar los vídeos por separado y demás, ya te digo, en ese enlace las tienes todas juntas. Vamos a ver el vídeo y después al final comentamos un poquito. Bueno, por fin tenim la xocadera acabada, la incubadora. Ara la Marta us ensenyarà com funciona. Enxufem la incubadora. En aquí també té per engegar i parar, però bueno, així. I ara en aquí es veu, en aquí tenim el termostat, que ara va pujant la temperatura. Aquí hi ha un higròmetre termòmetre. Aquí hi ha un temporitzador que està posat a 120 minuts i a sota el blau és un minut que és el que funcionarà. Aquí hi ha la nostra marca i aquesta és la incubadora. Ara la Marta està obrint, aquí hi ha una bandeja per posar-hi aigua i a més, aquí hi haurà un espai amb llum, per quan s'hi posin els pollets que tinguin de néixer. Hi ha llum aquí i hi ha llum aquí. Hi ha dos llums, la de dalt i la de baix. I de dintre hi ha tot això. Veus? Aquí hi ha... No, no, vas tu poder apagar-lo. Així. Aquí hi ha la bombeta, aquí hi ha el forat per fer l'ovoscòpia, aquí hi ha un aparell perquè s'aguanti la incubadora oberta, així. A veure, ara podeu cerrar-la i veurem l'ovoscòpia. Aquí hi ha una pila de cables, que jo els cables de tant en tant hi poso. Aquí hi ha un transformador, perquè aquesta xocadera va a 110, quasi tot va a 110, menys el ventilador que va a 12 volts. I llavors, esclar, perquè em funcioni, ha hagut de posar que d'allò on hi ha el ventilador, aquí, a veure, el ventilador està aquí. Aquí surten els cables del ventilador, aquí, va aquí, collat aquí, i després va amb un transformador de 12 volts, que jo he enxufat aquí aquests dos cables i els he enxufat en la corrent que entra. I així funciona, aquest ventilador funciona així. Que això, després aquí, aquest termostat, té una sonda, que és aquesta sonda d'aquí, que és aquesta primera que hi ha aquí al mig, aquesta que penja, aquesta sonda d'aquí al mig, és la de la temperatura del termostat. I després hi ha un higròmetre, que és aquest d'aquí, aquest aparell d'aquí, que marca la humitat i la temperatura, que és aquest d'aquí, aquest llarg que penja aquí al costat. Aquest és l'higròmetre termòmetre. I després, aquí, hi ha uns cables que van en el motor. Aquests són els cables que van en el motor, que es té de fer tot una pila d'empalmes perquè es pugui parar, es pugui fer funcionar i tot.
tot això funciona així, llevar aquest cap on no hi tens aquí. I ja està. Després aquest aparell d'aquí, que també l'he fet, té tres posicions perquè es pugui aguantar obert, així, veus? Té tres posicions, i si no, es posen avall, i així. I l'ovoscòpia és això d'aquí. Aquí és per ous grossos de gallina, després aquí hi ha un altre tamany per ous una mica més petits, aquí, i més petits, i ja te pot servir per ous d'ocell. Però bueno, els de gallina funcionen així, ara veureu. Veus? Aquí es posa un ou, es posa un ou aquí, i aquí es veu l'ou sense llum, es veu l'ou si està buit, si està ple, si l'embrió no està viu, i tot. A veure, quan tu poses els ous a la xocadera, el dia 8 es té de pesar tots els ous per aquí, i llavors es veu si a dintre ja comença a néixer el pollet, o està buit. Si està buit, es té de treure, i si no, doncs ja es pot deixar a la xocadera. I llavors es deixa aquí, que està proclamat això, ara posa 116, però són 120, 120 minuts d'estar parada, i llavors a sota, quan ha passat els 120 minuts, aquest 1 és un minut que estarà aquest aparell en funcionament. Aquí, el fer bellugar els ous, estarà un minut en funcionament. Veieu? És una rejilla que té tot ple de forats, i això, i està molt bé. Vull dir que estic molt content d'aquesta aigua. Aquí dalt hi ha una resistència, aquesta l'he fet amb resistència. Una resistència de 150 volts, em sembla que és, i de 110. Allà al fondo hi ha un motor, i d'innovacions jo he fet una cosa, perquè aquí les fan totes que aquestes tires van així, atrevessades així. I a mi això anava bastant malament, d'acord? No sé per què no n'hi ha cap que hagi tingut la idea de fer-la com he fet jo. Jo les he posat així d'entrevessada, així aquí, perquè es veu molt més bé, i a més pots arribar en el fondo per aquest costat, tocar els ous d'allà i tocar els ous d'aquest costat d'aquí. I amb les llums, que també és innovació meva, va molt bé. Va molt bé perquè així veus el dia que tenen de néixer, bé, tot. I la llum a sota, perquè aquí el dia 18 es posen els ous aquí perquè no es tenen de bellugar ja, i aquí fins al dia 21 aquí poden néixer, aquí s'hi pot posar una bandeja petita, aquesta és la que va l'aigua, l'aigua de la humitat, i aquí es pot posar una bandeja petita perquè no s'embruti, i els ous i que neixin aquí, hi ha espai suficient perquè es veguin els ous amb la llum i tot. Vull dir que en aquest sentit ha sigut una innovació, i em sembla que hi haurà més d'un que me la copiarà. Però bueno, és igual, escolta'm. Aquí la forma aquesta, bueno, i una innovació. Les coses jo no em conformo mai com queden. Més o menys les coses que hi ha aquí dintre, que jo li he fet. Les innovacions, aquest termostat està molt bé, és el STC-1000, el tinc proclamat que la temperatura que ell té d'estar sempre té de ser 37,7, i després es para i baixa fins a 37,2, es torna a posar en marxa la resistència, i 37,7 es torna a parar, i així es manté la temperatura de dintre. Llavors aquí hi ha un hidròmetre que et marca l'humitat. Això depèn de l'aigua que poses dintre, si poses més o menys, puja o baixa. I posen aquí, aquest és el que és el bo, el termòmetre que és el que marca realment la temperatura, que és aquest que hi ha aquí. Aquest és realment el que et dona la temperatura, que és un hidròmetre-termòmetre. Aquest llarg marca ben bé la temperatura. Aquest és el del termostat, que s'engega i para segons la temperatura que hi ha dintre. A veure, ara us ensenyaré una cosa. Aquí ja he volgut posar LEDs. Aquestes tires de LEDs que estan posades al teixo són LEDs que les talles cada 10 centímetres pots tallar, i aquests van a 110.
I aquests altres que hi ha aquí sota, també. També van a 110, una tira de l'aix que he posat a la paret perquè es pugui veure. Va molt bé, també n'hi ha uns que són a 12 volts, però llavors sols tens de fer anar amb el transformador de dalt. Bueno, és el mateix, però a mi m'ha agradat aquest. Aquí, el ventilador que hi ha és un ventilador bastant petit, perquè veieu que hi ha un espai aquí. El ventilador no tira l'aire cap a baix, al contrari, agafa l'aire i el tira cap a dalt, cap al techo, i després baixa per la paret i escalfa els ous de costat, perquè no és bo que l'aire li vagi directe en els ous. I per això hi ha aquesta rejilla aquí, que he fet jo, tots aquests forats els he fet jo, perquè aquesta rejilla és bo que també aquí baixi la temperatura. Sempre serà una mica més baixa la temperatura aquí que no pas aquí. I aquestes dues sondes, tant aquesta que és el termostat com aquesta que és la d'hidròmetre, té d'estar a l'altura dels ous, perquè és allà on ens interessa saber a quina altura està. El motor que hi ha allà darrere és un motor bastant potent, però també hi havia bé un motor d'aquests que hi ha en els microondes. És un motor de molt baixes revolucions, però ja tenen suficient força per donar la volta. I ja ho veieu, vull dir que el sistema és aquest. I aquí dalt hi ha posada una resistència, això, que ara està calenta. Vull dir, amb aquesta resistència és la que es manté tots els... la temperatura a dintre. Amb això, sí, és una innovació, perquè així les puc fer més baixetes, perquè si les faig anar amb bombilles, ja està bé també la bombilla, però en primer lloc perquè aquestes bombilles ja no les fabriquen, i si se't fonen, vull dir, tens més problemes de trobar-les. I de resistències d'aquestes ja en tinc dos o tres aquí de recanvi, que no es fonen mai, perquè aquestes no agafen una temperatura vermella, escalfen fins a aquesta temperatura i després es desconnecta. I bueno, aquesta rejilla d'aquí l'he feta tota amb varilla, soldada, i aquesta bandeja, que també l'he feta jo, vaig fer una plegadora per poder plegar aquests cantos, aquí l'he feta una mica més alta, aquí fa un centímetre i mig, perquè a vegades posant-ho la mà aquí podries tocar un ou i que caigués, i d'aquesta manera aquí queda molt més reservat, pots tocar, pots arribar fins al final, i amb això jo m'ha agradat canviar, i el canvi ha sigut molt en positiu. Després aquí hi ha un imant per la porta, aquí, he fet un vidre aquí posat amb un encaix amb la fusta. Això és de... aquesta fusta és DM, que després la tens dels cantos, tens de posar-hi cinta amb cola de contacte, i molt bé, molt bé, m'ha agradat molt, i ara ja aniré per fer-ne una altra. Aquí els cantos m'agraden a mi que siguin rodons, el vidre que sigui gros, perquè pots veure els petits aquí quan neixen, i pots veure tots els ous aquí, si n'hi ha algun, per exemple, si n'hi ha algun que s'arrebenta, perquè sempre n'hi ha algun que, no sé per quina raó, exploten, i llavors això és... el que he fet ha sigut una cosa que serà molt pràctic de fer, que és, treus aquest tornillo d'aquí, fas així, i llavors tot això, tota aquesta bandeja surt. I al sortir aquesta bandeja tu pots netejar-ho, pots fer tot el que vulguis. Veieu aquí les tires de LED com en funcionen? Van així. Pots posar-ho, pots netejar-ho, i tornes a posar els ous, i tornes a posar això aquí dintre, i ja fa el moviment. Vull dir que això tampoc no molesta, perquè és molt poc la molèstia que et dona, i arribes a tots els ous aquí, i això es neteja ràpid perquè és de xapa galvanitzada, és primeta, però és el que hi ha. I aquí ens va molt bé per posar l'aigua. A més, és una mica altet, perquè si aquí neixen els pollets no saltin dintre, perquè algunes vegades si la poses baixa salten i s'ofeguen. Ya os lo dije al principio, una incubadora con unos acabados perfectos y que ha querido compartir con todos nosotros. La hemos puesto tal cual nos hacía llegar el vídeo. Eso sí, hay que prestar atención un poquito porque no es castellano, no es español, pero yo creo que se entiende y que nos viene bien a la hora de, si queremos coger ideas, a la hora de realizar la nuestra.
También desde aquí te digo que si quieres hacernos llegar tus vídeos a través de WhatsApp, en el Facebook nuestro, Antonio Incubadora, tenemos nuestro número de WhatsApp por si quieres compartir con todos nosotros tus proyectos, tus incubadoras, tus animales. Igualmente en redes sociales, pues también solemos compartir los vídeos para que llegue a más personas, ¿no? Por hoy nada más, desde Marchena, Sevilla, Andalucía, esperando como siempre que todo esto haya sido de tu agrado y dándote las gracias por estar con nosotros.